20 años puede no ser una cifra significativa, pero para una institución tiene mucho mérito. Quiere decir que las cosas se han hecho bien, que se han gestionado bien los recursos, que nos han ofrecido una programación de calidad y que los proyectos acometidos siempre han sido con vistas a la viabilidad de la institución en el futuro. És important que intentem combinar aquest fet local també amb el fet global que en aquest món avui ens envolta. Aquest projecte de teatre auditori ens ha servit com a referent també per a altres pobles i ciutats de Catalunya, tant pel disseny de l'equipament, però també pel model de funcionament i gestió. Un model de gestió que ja era encertat en els seus inicis, però que amb els anys ha anat millorant i progressant. I si amb els anys millorem, com el bon vi, doncs vol dir que estem atents als esdeveniments i atents a la reivindicació de la societat. Això mateix, estem assajant l'espera. Ja fa 20 anys que l'esperem. Sí, 20 anys, que es diu ràpid. Mira, 20 anys. No és que em van demanar que fes un acudit, però no em surt, ho sé. Es tracta d'un encàrrec, és una lectura dramatitzada, una obra oral per parlar dels 20 anys d'aquest teatre, de les arts escèniques, de la música. Déu-n'hi-do. I tot això en 20 minuts? I no hi ha ningú que ens dirigeixi? El públic arribarà d'aquí una hora i mitja. Anem per feina, no? A mi em van trucar ahir. Fem una obra al teu poble i em falta una dona. T'hi apuntes? Vinga cap a les 7 i farem un assaig. I que vinguis mudada. Però amb un assaig en tenim prou, ja fem. Som grans professionals. Sigui com sigui, peti qui peti, the show must go on. Siga sí, en Cèsar! El noble Brutus ja us ho ha dit. Cèsar era un ambiciós. Si és veritat... Senyor Pallasso. Si és veritat, Senyor Pallasso. era una falta greu. Què passa? Pallasso.
Què? Que aquest tros l'han tret. Però si l'he ensajat, cago en Déu, home, però si he estat jo tota la vida amb el Shakespeare i el Marco Antonio i un dia a l'estudio, cago en Déu. Però l'han substituït per un poema. Però si no llegeixo sense ulleres, home. Doncs posa-te-les perquè... Estimats actors, el vestit és la vostra pell. En definitiva, Ginger Rogers feia exactament el mateix que Fred Astaire. L'únic que ella ho feia a l'inrevés i amb sabates de taló alt. En aquest escenari han cantat la Victòria dels Àngels i Enrique Morente. Aquí han tocat el piano Sviatoslav Richter, l'Alicia de la Rocha i en Bebo Valdés. Aquí han actuat en Jordi Dauder, l'Anna Lizaran, en Paco Raval. En Paco Morán, en Pepe Rubianes, en Tino Romero. El Monti, en Joan Llamas, en Joan Serra, la Sílvia Cervant i d'altres que ens han deixat, però els seus personatges i el seu talent sempre serà amb nosaltres i a les parets d'aquest teatre, sempre. Per celebrar aquests 20 anys del Teatre Auditori de Sant Cugat, volíem comptar amb un convidat d'honor, una superexclusiva, com es diu popularment. I ell m'havia dit que en principi sí, que s'ho podia muntar, però ara, fa una estona, m'ha enviat aquest missatge. Estimat Francesc, és la primera vegada en ma vida que envio un WhatsApp. I n'hi ben més collonut, i gratis, collons, com pot ser, no m'ho puc creure. No cal que et recordi que la vida és una ombra que passa, un conte contat per un idiota, ple de soroll i de fúria. Sé que ja ho saps, sí que m'estalvio de dir-ho. Estic a Ndaia, però he perdut el tren. Em sap molt i molt greu, però no arribo. Saluda els de Sant Cugat de part meva i que per molts anys. No hi ha res a fer, Vladimir. Com ho posa així, Una forta abraçada al teu estimat amic Godó. Tot això és el que podreu gaudir aquesta temporada al Teatre de Sant Cugat. Jo crec que us podeu sentir afortunats perquè, ja us ho dic, és el millor que podeu trobar dintre del panorama nacional i jo crec que fins i tot internacional. Un menjar exquisit, vull provar aquest vi, qui vol cafè, hi ha gin tònics també, i juguem al joc d'aquelles nits d'estiu, no parleu tan fort que la nena dorm. Senyores i senyors, fora moviment pel Joan Dausà! Avui l'Albert arriba a l'hora, em dóna el cava. The kind of a boy for a girl like me. I'm just a song and a dance. Bé, és una fita molt important perquè significa que tots aquests anys de treball han tingut sentit. Han tingut sentit perquè hem arribat a 20 anys amb un públic molt fidel, amb unes propostes molt interessants, amb un panorama i programació d'altíssima qualitat i, per tant, fita completa i ja per molts anys més. El Teatre Auditori ha sigut portar els millors espectacles del país i posar-los a l'abast de la gent de Sant Cugat, però també
ha significat donar molta força en aquell col·lectiu de músics, d'artistes de teatre, tantíssima gent de Sant Cugat que fa coses i que en aquest escenari hem tingut l'oportunitat de donar a conèixer a moltíssima més gent la seva feina i de projectar-se cap endavant. Per mi és un orgull haver estat amb el meu equip, l'equip del 87, haver tingut aquesta idea de que amb el túnel de Vallvidrera, amb tota la gent que venia a Sant Cugat i que es preveia, fixeu-vos a 40.000 en el 1990 a 80.000 i pico escaig ara, no? Un aniversari d'un equipament cultural que faci 20 anys sempre és una bona notícia. En el cas concret de Sant Cugat penso que és una bona notícia per Sant Cugat, però penso que per tot Catalunya, perquè és un equipament que és exemple del que haurien de ser els equipaments que no estan a Barcelona. 20 anys són molts anys per fer un equipament cultural. Indiscutiblement, si penseu la quantitat de gent que ha entrat aquí i la quantitat de gent que s'ha emocionat i s'ha portat una vivència a casa. Sembla fantàstic. I a més és una demostració de que la població civil té una força especial. Per mi ja no és només una consolidació, sinó una celebració de que això va per llarg, que s'està fent una programació que funciona, que a la gent li agrada, i és celebrar això, que seguiu i seguim vius, no? No cal que faci esforços perquè m'agradin, sinó perquè en moltes ocasions depenem d'ells, ens agradem mútuament i menys anar al llit junts ja està tot fet. Per mi significa que és un teatre en el qual he actuat, he fet moltes funcions. Aquesta nit he estat aquí, vaig celebrar els 15 anys i jo crec que la primera vegada que vaig estar aquí fa ara 12 o 13 anys, crec que hem actuat amb una desena de vegades i sempre que trepitjo aquest escenari, cada vegada el trepitjo de forma diferent, cada vegada el miro de forma diferent, cada vegada li descobreixo coses noves i espero seguir trepitjant uns quants anys més. Jo penso que Sant Cugat pot estar contenta d'aquesta celebració i és veritat que en aquests moments ja es necessita una sala petita. Una sala més petita és el que convindria ara a Sant Cugat, aquí a l'auditori o on fos. A més, en un moment actual, fer una celebració d'anys i que amb bona salut i que la història té futur i progrés i que volen fer una sala més petita i que dona il·lusió, no? I en aquests moments, jo penso, tristos, que estem tots com decaiguts, això et dona, posa les piles per uns moments i també et fa somiar i penses que hem d'anar-hi. No podem parar, hem d'anar-hi. Felicitats, 20 anys. Perquè fem una obra a l'any nosaltres i cada any estrenem aquí i estem aquí en la programació compartint cartell amb totes aquestes figures. Trobo que és una meravella i que això s'ha d'agrair al Pep Tugues. Jo vaig venir el primer any d'aquest teatre, el 1993, amb l'Empara Moreno i el Carlos Canut. Va ser un èxit. Ens va enlluernar un teatre, un espai amb aquestes condicions quan a Catalunya no n'hi havia. Han passat 20 anys i jo crec que heu tingut el teatre més maco de Catalunya, el millor teatre de Catalunya tècnicament, i que heu fet la programació més important de Catalunya durant 20 anys. Significa cultura, significa catalanitat, significa amics, aquest sobretot, significa gent maca, significa una alcaldessa que l'estimo molt i no és per fer la pilota, significa tot, m'agrada molt. És una gran iniciativa i fa moltes coses, aquesta és la realitat. Significa que abans d'aquests 20 anys no hi havia teatre a Sant Cugat i en 20 anys s'ha consolidat un teatre amb una programació estable, amb un públic superestable i superfidel i tal com estan les coses per tot arreu, això és molt important. S'ha sapigut fer públic, això està molt bé.
Hosti, 20 anys, Es diu ràpid, Han dit moltes coses que m'han vingut molts records, no? Sobretot al principi, quan van començar a fer això i ens deien que era tan gran i que era així, però que estan fent, no? Com ompliran. I potser ara, 20 anys vista, ha sigut l'avantatge, aquest repte d'omplir aquesta sala, és l'avantatge de que això ha creat una pressió o s'han hagut d'implicar molt més. És una xifra importantíssima i sobretot la qualitat, perquè bé, jo segueixo fa 4 o 5 anys, però veus la programació i et quedes parat i en aquests temps encara més. Penso que és un teatre que és una referència en aquest país i també fora, perquè es fan les coses molt bé i 20 anys són molts, és quasi mi vida, Va ser l'inici de moltes coses que han passat a tot Catalunya. A més, doncs, el director Pep Tuga es porta el teatre molt bé, tot l'equip és fantàstic i des de Manresa aprenem moltíssim de Sant Cugat i per tant això és un luxe i avui també hem vingut a aprendre a veure com celebren aquests 20 anys. I amb aquestes ganes de tirar endavant i d'oferir tants espectacles tan variats i tan destinats a tots els públics i omplint amb més d'un 75% de l'aforament, això és motiu d'alegria i Sant Cugat ha d'estar orgullós d'aquest fet, de tenir un teatre auditori que és referent a Catalunya i jo penso que més enllà de les fronteres catalanes. Jo espero veure qualitat, que és el que hi ha en la programació d'aquest teatre auditori, qualitat. Artistes amb un pes específic a l'escena, espero veure'ls tots junts, és un privilegi veure'ls junts, sé la dificultat que entranya reunir a gent d'aquest nivell, d'aquest perfil, per tant, un privilegi. Ha dit que aquests 20 anys que l'Andrea no havia nascut encara. Això també. Però bueno, està molt bé que un teatre així pugui continuar amb una programació després de 20 anys. M'imagino que tot és un èxit per tothom, per la cultura i per tots, clar. Que fan una mica de tot aquí, també hem vingut amb els Amics de les Arts. És veritat. Fan un teatre molt ric perquè fan molt tipus de coses. És com jugar a casa, això. La nostra personalitat de voler fer espectacles nous, de voler sorprendre el nostre públic, ser singulars, fer també el que fa tothom. O sigui, una mica arribar a tots els públics, arribar a aquella persona que vol cultivar-se la seva ànima i d'alguna forma diu, on ho puc fer-ho? Que millor que al Teatre Auditori, a Sant Cugat. Vaig allà i d'alguna forma sé que el que em donaran de menjar la meva ànima serà bo, sortiré content i d'alguna forma seré més feliç. Do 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 do.